Si sóc molt autoritària, he d'intentar ser més permissiva. I si sóc més permissiva, he d'intentar ser més autoritària. No? Hola, sóc la Judit de la Tribu i estic aquí perquè tinc ganes de compartir amb tu eines i recursos que ens ajudin a créixer, que ens ajudin a ser aquest pare i aquesta mare que realment tenim ganes de ser. Avui et vull parlar d'una cosa una mica teòrica, però que ens ajuda molt a entendre més bé com ens podem situar i de quina manera hem de buscar el nostre punt d'equilibri. Espero que et sigui útil. Som-hi! Sovint, quan pensem en la manera d'educar, pensem en dos pols oposats. O som permissius o som autoritaris. El que passa quan pensem les coses d'aquesta manera és que entenem que ens hem de situar a dins d'un continu. I diem, jo sóc bastant autoritari, estic per aquí. La meva parella és més aviat permissiva, està per aquí. I el que intento tendir és a situar-me pel centre. Ni massa autoritari, ni massa permissiu. El problema amb aquesta manera d'entendre-ho és que quan anem a buscar aquest punt central no som coherents. El que aconseguim és només confondre, perquè el que fem aquí és, doncs, per exemple, el nostre fill fa un gran escampall al menjador de casa i un dia entrem i diem «Però què fas? Però què és tot això? Que no ho veus? Per què t'has cregut?» I la setmana següent, amb la mateixa situació, que intentem estar una miqueta més dòcils i ser més permissius, quan entrem i ens ho trobem, diem «Ai, va, recull això». I aquesta manera diferent de reaccionar cada vegada davant d'una mateixa situació el que fa és confondre completament l'infant. Què puc fer? Què és greu i què no és greu? On són els límits? Com reaccionarà la mare o com reaccionarà el pare? Veieu que no va en funció de la cosa, sinó que va en funció del dia? Això no ens ajuda a que els infants entenguin i concebin la nostra manera d'educar i la tinguin clara. Avui et proposo repensar aquest continu d'una nova manera que ens empoderi i que ens ajudi a entendre millor com ens podem col·locar. En lloc de pensar en aquesta línia com molt autoritari o molt permissiu, et proposo que ho repensis d'una altra manera. En aquesta línia podem pensar en si tenim un nivell d'exigència molt alt o molt baix. Molt nivell d'exigència i molt control, poc nivell d'exigència i poc control. I a la vegada, aquí hi sumem una nova variable. Si donem molt de suport i afecte o poc suport i afecte. Aquí, un pare o una mare que és molt exigent i controla molt el seu fill, però que li dona poc suport i poc afecte, és un pare o una mare autoritari. Aquest pare o aquesta mare, quan el seu fill, per exemple, llença un plat de macarrons al terra, li dirà «Però què t'has cregut? Fes el favor! Això no són maneres!» Sí? És molt exigent amb el que espera d'ell, però no li facilita les coses de cap manera. En aquest extrem d'aquí tindríem els pares i mares permissius. Donen molt de suport i molt d'afecte als seus fills, però són poc exigents amb el que esperen d'ells. El nen que llença el plat de macarrons al terra, aquest pare o aquesta mare li diria «Ai, Pere, no m'agrada que facis això, això no està ben fet». Sí? Li diu amb tot el seu afecte, amb tot el seu carinyo, però no està sent gens exigent amb el que espera d'ell. Aquí tindríem els pares negligents, que no donen suport ni afecte ni són exigents amb els seus fills. Estic segura que si estàs veient aquest vídeo no és el teu cas. Aquest pare seria el pare que quan el nen tira els macarrons pel terra ni se n'entera perquè està davant de la tele mirant el futbol i passa olímpicament del seu fill. El que ens interessa és aquest d'aquí.
Aquest estil d'educar se n'ha dit democràtic, se n'ha dit autoritatiu, hi ha diferents noms depenent de l'autor, però el que és important no és el nom, sinó el concepte, la manera de treballar. Aquest pare, aquesta mare, és molt exigent amb els seus fills, exerceix molt de control, espera que els seus fills realment es comportin com ell vol, però a la vegada els hi dona tot el seu suport i tot el seu afecte. Què vol dir això? Doncs que quan el nen tira el plat de macarrons al terra, aquest pare li diu: em sap molt de greu, no pots tirar els macarrons al terra d'aquesta manera, vés a buscar l'escombra i la pala per recollir-ho. I si al nen li costa, li dirà: no et preocupis, jo estic aquí amb tu, vols que t'ajudi? Et porto jo l'escombra, et porto jo la fregona. Mira, es fa així. Agafa tu i ja ho pots fer. Sí? Serà molt exigent amb el que espera del seu fill, no espera que allò passi i simplement doncs ja està fet i no hi ha conseqüències. No, espera realment que es responsabilitzi dels seus actes, però a la vegada no el deixa allà sol perquè s'espavili, sinó que està al seu costat per ajudar-lo i guiar-lo en com ha de redirigir-se. És un quadre senzill però que pot ser molt potent. Espero que, com em va passar a mi, t'ajudi a visualitzar on és aquest punt d'equilibri, que no es troba entre el permissiu i l'autoritari, es troba aquí. Ves-lo a buscar, t'hi animo. Si aquest vídeo t'ha agradat, et convido a seguir-nos al Facebook, a l'Instagram o al YouTube. En trobaràs molts més. Fins aviat.